atv.cat. Viu el present. Hola, bones. Estem aquí a Portbou, on veieu la platja. Estem a la platja gran esperant amb David i en Quim, que ara 10 minutets sortiran amb la travessia de la Costa Brava, des de Portbou baixant fins a Blanes. Ara, en seguida, quan trobem, preguntarem a ells com estan i com ho veuen aquestes coses per avui. Aquí estem amb David i Quim, estan a punt de sortir, com hem dit abans, de Portbou, en aquesta travessia de la Costa Brava. Bon dia, com esteu? Hola, molt bon dia, molt bé, moltes ganes ja. Bueno, esperant ja, no? Hem estat maquinant molt aquesta idea i ara és el moment, ara és l'hora de la veritat. Esperem que tot vagi bé. Moltes ganes, molta il·lusió. Quantes hores penseu fer avui? A veure, avui aproximadament no ens hem posat un límit d'hores, segurament anirem fent pas a pas, però la nostra intenció és anar fent petites etapes d'1 hora, 2 hores, i llavors anirem fent sobre la marxa, perquè també hem d'estar pendents una mica de l'estat del mar i així. Però no ens hem proposat un màxim ni una fi. Si podem, poder arribar a Blanes i tot. Avui, sí, senyor. avui mateix. Sí, senyor, avui mateix. No, està clar, el que deia en David, la climatologia és la que manarà una mica i, lògicament, també el nostre físic, a veure com respon. Hem de tenir seny perquè potser el primer, segon dia seríem capaços de nedar molt i molt. Però, esclar, hem de pensar que seran molts dies seguits i potser hi haurà algun moment que hem de tenir el cap fred i dir avui ja n'hem fet prou, esperem a demà i veure què. Aviam, ja es veurà, és una aventura que el dia a dia la marcarà la fita. Pues mira, us desitgem molta sort, jo sé que teniu ganes de sortir ja. Anarem seguint per Facebook, a la pàgina web de Facebook, i ara apuntarem ara amb la pantalla. I moltes gràcies, molta sort i ens veiem en Blanes. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres i moltes gràcies a tots els que ens han ajudat i molt especialment a l'equip més íntim que portem, a l'Enric, que és qui ens està fent la filmació, el Carles Alonso, que és qui ens està fent tot el suport de comunicació, en Marc, que és el caiaquista que tenia que venir i que, llàstima, a l'últim moment per un problema mèdic no ha pogut venir, gràcies a l'Armand, que és el que porta la Zodiac, en Jos, que ens coordina tot, i avui en Manel, que també es ve fer de caiaquista. Gràcies a tots i esperem que tot vagi bé. Gràcies. Molt bé. atv.cat. M'agradaria estar a sota el mar, al jardí del Pulpopop, a l'ombra. Ens deixaria entrar. Qui sap on hem estat? Al jardí del Pulpopop, a l'ombra. Convidaria a venir els meus amics al jardí del Pulpopop. M'agradaria estar a sota el mar, al jardí d'un Pulpopop, a l'ombra. Estaríem calents rere la tempestat, el nostre amagatall darrere un onat, descansant el cap al llit del mar, al jardí d'un Pulpopop, prop d'una cova. Cantaria i ballaríem perquè sabem que ningú ens trobarà. M'agradaria estar sota el mar, al jardí